Penso que 8 anys el govern treballant conjuntament i estant content del que s'ha fet a la ciutat ha estat un bon punt de partida per a poder arribar a l'acord que avui signarem i avui fem públic. També ho explicava el Jaume, un seguit de coincidències programàtiques i que això també facilitava que durant el que ha estat aquest període de negociació tant un partit com l'altre prioritzéssim el pacte progressista. Jo crec que en aquests últims 4 anys han desenvolupat un nou model de fer ciutat, que en aquests moments continua, no està acabada, no? O sigui, molts dels projectes que més o menys han anat sortint per campanya s'han anat dient perquè com a equips de govern o com a equip de govern ja s'estaven desenvolupant en contactes que estaven fent amb les diferents administracions. I aleshores nosaltres sempre hem donat prioritat al pacte, diguéssim, d'esquerres en aquesta ciutat. Un pacte sòlid per tota aquesta feina que hi ha al darrere i que té, que engresca. Jo penso que ens engrescarà a tots i que, a més, està fet amb la voluntat de trobar un consens social, en primer lloc, i si darrere d'aquest consens social hi ha també un consens polític, seria la nostra voluntat, és la nostra voluntat, arribar també a aquest consens polític. Però entenem que avui per avui pot ser una mica complicat, però que sí pensem que en la mesura que tot això es anirà desenvolupant podrem arribar també a aquest consens polític. Lògicament el que hi ha hagut, en algun sentit, i sobretot a les primeres sentades, unes diferències que són lògiques perquè cadascú porta el seu programa i que tant per un costat com per l'altre s'han anat polint i s'han anat consensuant, el qual és una cosa bona pel fet que realment sempre toca, a vegades com has de parlar amb 2 programes a la taula, intentar consensuar i prioritzar tot allò que entenem que és prioritari. I si hi ha hagut algun escull, hi ha hagut la bona voluntat per part de les dues parts per intentar suavitzar-los i eliminar-los. Nosaltres sempre hem dit que hi havia poques possibilitats per pactar amb ells per una sèrie de circumstàncies, no diria històriques, sinó de comportament i que hagin pogut haver-hi durant aquests 4 anys. Però sempre nosaltres hem apostat per un pacte amb el Partit dels Socialistes. Hi ha hagut acusacions, a totes bandes i totes infundades. Jo penso que la legitimitat democràtica en el nostre cas i la llei electoral així ho preveu, dona les majories que es formen a partir dels partits i dels regidors. És un sistema que ha estat aprovat per tots, que és el que ha funcionat durant tots aquests anys i això ens dona la total legitimitat per fer el que anem a fer. I per tant, boicotejar aquesta legitimitat d'alguna manera no té justificació. 21 regidories, 10 per als socialistes i 11 que repartiran els regidors republicans. Josep Maria Jover, com els hem dit, assumirà l'alcaldia durant els propers 4 anys i, a més, s'encarregarà de les carteres de Medi Ambient i Salut. El cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya, Jaume Puig, serà el primer tinent d'alcalde, repetirà, a més, a les regidories d'Hisenda, Règim Intern i Esports. Pel que fa a la resta de regidors del PSC a Calella, la distribució de les àrees de govern serà la següent. Josep Torres serà el segon tinent d'alcalde i tindrà les regidories d'Urbanisme, Obres Públiques, aquesta última de nova creació, i també la regidoria d'Educació. Loida Serrano, tercera a la llista del PSC, serà la quarta tinenta d'alcalde. Assumeix les àrees també de Turisme i Promoció Econòmica. Laura Cortada, per la seva banda, serà la futura regidora de Serveis Socials. Acabem amb Joan Torrent, que assumeix 2 regidories també de nova creació. Per una banda, la regidoria de Ciutat Nova, una àrea vinculada a l'empresa municipal Jasvia, segons s'ha indicat aquesta tarda, i també la regidoria de Noves Tecnologies. Pel que fa als regidors d'Esquerra Republicana de Catalunya a Calella, la número 2 de la candidatura republicana, Pilar Rocafort, assumeix 3 àrees: ciutadania, cultura i també joventut. Jaume Palet, per la seva banda, repeteix al capdavant de Serveis Públics, però s'encarregarà també de les regidories de Governació i Mobilitat. Per últim, Maria Carme Campà tindrà la responsabilitat de liderar les àrees de Comerç i Fires.